tingut una pretemporada un punt atípica amb la parada, amb l'aturada de les dues setmanes, que ens ha fet trastocar una mica la planificació inicial, però penso que ho hem compensat, sobretot amb bona voluntat per part dels jugadors. És veritat que anem una mica compte enrere i que arribarem una mica més justets del que haguéssim volgut, però el balanç és molt positiu. El que volem és reprendre aquesta temporada com si fos una continuïtat de l'anterior, anar creixent setmana a setmana. El grup està més consolidat que l'any passat. La intenció és anar creixent cada dia una mica més, anar incorporant cosetes noves que es van veient i sobretot doncs, anar trobant les sensacions i els resultats a mesura que passi les setmanes en una temporada que en certa manera doncs, té bastants punts imprevisibles. El que volem sobretot és poder competir i poder gaudir del dia a dia.